sí. No hauria d'implicar una eventualitat de secessió d'un dels territoris, tenint en compte l'actual redactat de la Constitució, perquè parteix de la base d'un principi, un axioma, que és la indivisibilitat del territori. Respecte de la indivisibilitat de la nació espanyola i respecte de la sobirania que rau sobre el poble espanyol en el seu conjunt, juguem en una lliga diferent respecte dels drets. Els drets sí que poden ser canviats pel conjunt de la població. Podem fins i tot decidir tenir pena de mort, des d'un punt de vista hipotètic. El que no podem és posar en dubte qui és el que decideix aquestes coses. I no podem posar en dubte, per tant, que és una sola cosa. No dic que no es pugui des del punt de vista polític, però si em pregunta per la constitucionalitat o inconstitucionalitat, és inconstitucional. Jo tinc la sensació de que podria haver una escletxa en alguna de les vies quan el que es planteja és copsar una situació, un sentiment, una manera d'entendre aquesta nació. És a dir, si està vigent el pacte constitucional. Jo crec que s'hauria de fer en el conjunt de l'estat espanyol, tenint en compte que Catalunya és una part tan important, sobretot mirant què és el que diu Catalunya i altres territoris que han tingut, des d'aquest punt de vista, diguem, la qüestió territorial o la qüestió autonòmica, han tingut ets i uts. És a dir, per tant, el govern de l'Estat hauria de pensar quin és l'estat d'opinió, quina és la temperatura social respecte d'un tema tan important com és la vigència d'aquesta Constitució. Si en el conjunt d'Espanya la gent continua amb la seva Constitució en un 80%, però un 80% a Catalunya diu que no, l'Estat té un problema. I aleshores és quan comença la necessitat de negociació. I per tant no juga en la lliga de les lleis, juga en la lliga de la política. Si entren en conflicte evident, és a dir, si es palesa des del punt de vista social que hi ha una contradicció entre la llei i el que la gent vol, i això és palès, majoritari, evident, guanya la democràcia. No hi ha manera pulcra legal de fer la independència de Catalunya. Més aviat hi ha manera pulcra il·legal, que és una declaració unilateral d'independència. No hi ha més manera. És la manera. I a més és la manera que podia estar acompanyada prèviament d'unes eleccions en les que el punt número 1, probablement únic, del programa electoral de tothom, perquè això arrossega qualsevol altre partit, fos si marxem o no marxem, o si Catalunya es fa independent o no es fa independent. Però si a mi em pregunten com a jurista quina és la via perquè es declari la independència, més enllà de la intransigència de diàleg respecte de quines serien les situacions que després es pogués donar, no hi ha més que declarar-se independent. Perquè la sobirania no es demana, la sobirania es pren, la sobirania s'exerceix. Si no te la creus, qui se l'ha de creure? Si el mateix subjecte que s'afirma sobirà no pren les decisions en tant que sobirà, qui li haurà de concedir aquesta sobirania? Sobirà és per definició el que no té ningú per sobre. Ja sabem que política i econòmicament això és molt complicat, però des del punt de vista jurídic queda clar, és el que manen les primeres normes, aquell que no té ningú altre per sobre. Ara mateix Catalunya no és sobirana per molt que s'autofirmi. Ho seria el dia que declarés unilateralment la seva independència. Aquesta gent que proclamés aquesta independència tindria tota la legitimitat si això fos palesament majoritari. És a dir, si no hi hagués cap dubte de que podem trencar l'statu quo, perquè la força de l'statu quo ve determinada fins i tot en minories de vot. És a dir, no cal que la persona, millor dit, que l'entitat o l'ens que manté l'statu quo s'autofirmi contínuament. És quan hi ha problemes, és quan hi ha inquietuds, és quan hi ha qüestionaments per part d'altres que es posen en entredit. Aquest que qüestiona ha de ser palesament majoritari. Ha de quedar clar que la trencadissa es produeix. I aleshores, a partir d'aquí, a partir d'aquesta majoria, aquesta contundència d'aquesta majoria, la legitimitat la donen els números, la donen el conjunt de persones, la dona la voluntat de canvi.
Si la situació d'estatu quo té una inèrcia que permet mantenir-se amb un mínim de la meitat, aconseguir una majoria de més de la meitat per marxar és ja una contundència important, perquè el que normalment la gent fa és no marxar. Per tant, si trobéssim que ara mateix hi ha un 55% de la població diu que vol marxar, i que és una participació, això, mínimament, la que hi ha unes eleccions normals, no les eleccions europees, que sabem que no hi va ningú, unes eleccions normals, i jo crec que això és suficient per dir al món i per dir al govern central que això s'ha acabat. Jo crec que és possible des del punt de vista jurídic i fins i tot probable, ja dic, si la gent s'hi posa a treballar. A llarg plaç, però es posa a treballar. En aquesta tercera via, evidentment, es federalitza l'Estat, es federalitza molt, d'una manera asimètrica, i hi ha molta generositat política, i aquí és d'on ve la segona part. Jo crec que des del punt de vista polític potser és possible, perquè possible tota la vida, això que diuen els lògics, no? Sí o no sí, però molt probable des del punt de vista polític no és. Si ens creiem el que està dient el president de la Generalitat i acceptem la intransigència del govern central i del president espanyol, l'única solució són unes eleccions plebiscitàries, que no vol dir que siguin plebiscitàries les eleccions a la Generalitat que toquin. Jo sóc dels que pensen, o jo m'hi trobo entre els que pensen que és possible que algunes de les eleccions que hem de veure, tipus les municipals, puguin ser també, puguin tenir aquest caràcter. Al final, en algun moment i en algunes eleccions comptarem vots. I comptarem vots, no comptarem escons, i comptarem aquells vots dels programes electorals en els quals estigui clarament decidit que hi ha una declaració unilateral d'independència o una declaració unilateral de referèndum, m'és igual que hi hagi després, no? Perquè potser el camí no és tan fàcil com per dir plebiscito avui les eleccions i demà me'n vaig. Però depenent una mica del que hi hagi en el programa. Si en el programa hi ha una vegada es facin aquestes eleccions, sí o sí farem el referèndum encara que no ens agradi, tot i que això ja s'ha dit en les eleccions anteriors, o directament es digui que si ens donen el vot als partits que estem a favor de marxar, marxarem. I si es compten els vots i resulta que marxen, doncs s'ha acabat la història. I el que no... El que diu l'article és que les forces i cossos de seguretat que tenen la seva seu a Catalunya quedarien sota el comandament del govern central. Si això serveix, per exemple, per dir que... És a dir, que això no és en realitat suspensió de l'autonomia, és simplement que les forces i cossos de seguretat queden sota el comandament d'un altre. Vol dir, potser, per exemple, que el dia de les eleccions es segresten les urnes i que tota la policia hauria d'anar pels col·legis electorals agafant les urnes. Imaginem, no? Aquesta és una possibilitat. L'altra, que no està contemplada a l'article 155 i que des del punt de vista de la legalitat també és possible, és que davant d'una directa implicació del president de la Generalitat en aquest procés es tirés una mica de codi penal i es digués que hi ha una inhabilitació del president per la raó que sigui. Mecanismes per travar la votació, des del punt de vista jurídic, n'hi ha molts. Ara, tornem una altra vegada a la política, i jo no sé com es pot presentar davant del món inhabilitar un president per convocar una votació o segrestar unes urnes en un estat democràtic, en el segle XXI o en el mig d'Europa. Mecanismes per preguntar coses que no poguessin ser impugnables amb una llei de consultes n'hi ha. El problema és si la llei de consultes tindrà vigència. Per tant, encara que la llei sigui perfectament constitucional, la primera cosa que farà serà impugnar la llei, perquè sap que el seu ús potser ja no és tan constitucional. Per tant, a meu parer, estem parlant d'una cosa que no es donarà, és a dir, d'una situació inversemblant, perquè aquesta llei de consultes no arribarà a estar vigent mai. Si ho fos, podria plantejar-se la consulta, sí. Podria plantejar-se una consulta que amb la lletra de la llei mantingués el respecte al contingut d'aquesta llei de consultes, però que en l'esperit de la pregunta impliqués una pregunta a la ciutadania a Catalunya sobre la independència. Abans que arribi la pregunta ja s'ha impugnat la llei de consultes, perquè això que estic dient jo, els que hi ha allà, que també la major part són juristes, també ho saben. I això, hi ha molts advocats de l'Estat. El problema és que tenen
l'estat a dintre del cap, però els hi falta un trosset de cor, els hi falta un trosset d'ànima per entendre que no es pot mantenir ni una nació en construcció ni un estat unit si la gent no hi vol. Això és el que han oblidat, i això que han oblidat és el que els hi costarà probablement en el futur d'Espanya. Bueno, la declaració unilateral d'independència probablement és el primer pas, però no pot haver-hi no acord. Una vegada que la gent, si és possible, que possible sí és, però bueno, si es dona aquesta eventualitat, la gent es pugui manifestar de la manera que sigui, a través de l'escletxa del dret que sigui, sobre el seu sentiment, sobre la seva voluntat de fer el que sigui, i aquesta voluntat és marxar, hi ha d'haver-hi acord, hi ha d'haver-hi diàleg, i aleshores és impepinable que n'hi hagi, perquè aleshores la força, la pressió de la societat internacional serà la que farà gravitar tot cap a una altra banda. És a dir, en el moment en què això sigui palès des del punt de vista dels vots, de les decisions, en el moment en què hi hagi una clara aposta de Catalunya per la independència, si és que hi ha, si és que es dona, per Europa i pel món, això deixarà de ser un assumpte intern. Ja no serà un assumpte intern. I aleshores començarà una altra lliga, la lliga de les negociacions, la lliga dels diàlegs, i probablement una lliga en la que es destensaran certes rigideses que ara són impensables que s'evitin. Jo ho dubto, però no ho sabem. No ho sabem perquè no hi ha hagut mai, i això ho dic perquè encuriosida em vaig dedicar a mirar-ho. No ho sabem perquè no ha existit cap tipus de situació com aquesta, ni hi ha cap norma que digui específicament què passa en una situació com aquesta. És a dir, no estava previst. La gent que afirma que Catalunya es queda fora d'Europa no entén que si Catalunya forma part d'Espanya, com afirmen, Espanya sense Catalunya no és Espanya. Per tant, potser també quedaria fora d'Europa Espanya. És a dir, qui seria Espanya si Catalunya se'n va? Probablement estem davant d'una altra realitat. I aquestes dues realitats, Catalunya i la resta, que no sabem com es diu, o totes dues queden fora d'Espanya, d'Europa, o totes dues queden dintre d'Europa. Ningú ha dit que cap de les dues tingui més legitimitat que l'altra per quedar-s'hi. Aquest és el moment de la història d'Europa i d'aquesta part del món, que és Occident, en què es produeixen diàspores de països. L'exemple més clar és fer un recompte de quants països en els últims 100 anys s'han produït, han nascut en el món, no solament per processos de descolonització, sinó perquè, buenas tardes, me voy, no? És a dir, Noruega i Suècia, i per què? I per què Txèquia i Eslovàquia? I per què? Doncs pel que sigui, no m'és igual. Però el cas és que hi ha cada vegada més estats. Aquesta diàspora actual, que és probablement producte que estem en un final de cicle i que fa que la gent pretengui tenir unes identitats més abastables, identitats de caire probablement més profund però més petit, i que fa que els estats es facin i es configurin de mica en mica en nombre cada vegada més gran. Això la Unió Europea ho haurà de preveure. La Unió Europea haurà de tenir clar què és el que passa si dintre del territori de la Unió, que és cada vegada més complex i més gran, es produeixen fenòmens com el que s'ha produït a Catalunya. I ho regularà. Però ara no hi ha regulació. I la regulació que existeixi no podia ser retroactiva sobre el procés de Catalunya per expulsar-la, si la fan després. Això ho diuen també les normes de dret internacional i la Declaració de Drets Humans. No podies aplicar-les a un territori que ja ha marxat, aplicar-li una norma nova. Diu, doncs ara te vas a quedar fora. No. Si no està fora perquè no ho tenim previst, això solament podrà jugar en l'àmbit de la política. I en l'àmbit de la política ja veurem si Espanya té força tal com per que una part essencial des del punt de vista geopolític, per la seva situació en el Mediterrani i amb el pes econòmic que té Catalunya, queda fora de la Unió, cosa que crec que a la Unió no li interessa, i a Espanya tampoc. Jo crec que és impensable. Com a ciutadans europeus, impensable. Des del punt de vista jurídic, com dic, no és trobable el lloc, no hi podem localitzar el lloc en el que es digui que quedarien fora, i des del punt de vista polític poc pensable, per no dir impensable.